Estem molt contents que el Parc Rural de Montserrat, que és un projecte que va començar el 2004 i que ha passat per diverses vicissituds, gràcies al treball de molts municipis i de la Diputació de Barcelona, s'hagi convertit en realitat. El monestir de Montserrat, des de l'edat mitjana, ha estat el senyor territorial, és a dir, les terres eren seves i els pagesos treballaven com a arrendataris i, a més, serà senyor jurisdiccional, és el que aplica la justícia. Aquí d'Oliveres n'hi ha hagut de sempre. Perquè aquí ha, de l'antiguitat ja Olesa, un dels noms que va tenir referits a l'oli era Tolovissa, que vol dir terra d'olis. Jo quan arriba l'època de collir, som més feliç que Déu, em passen tots els mals. La cultura del territori, el que fem aquí, el nostre bagatge també respecte a coses tan diverses com el món agrari, la ramaderia, la gestió forestal, tot això. En aquests moments 12 municipis, això vol dir que hem sumat més de 4.000 hectàrees agrícoles i més de 30.000 hectàrees forestals. Turisme cultural, coneixement del territori i tota una indústria que es munta al costat d'una activitat econòmica, sortida de la terra, sense intrusismes, sense formigó i sense necessitat de destruir-lo, que seria una pena. El que volem és que això no es perdi i donar-li valor, sempre des d'una mirada conscient i vol dir respecte a nosaltres, a les persones i a l'entorn que ens acull. Una altra manera de fer, amb més silenci, amb més escolta, amb una actitud més respectuosa. És un interès que està creixent molt a nivell social, tornar a les mans i al treball amb les mans. Aquí tenim un espai privilegiat, amb un entorn rural, i estar a la vora d'aquesta muntanya i d'aquest paratge, doncs, òbviament té un sentit. Bueno, mirem de fer xarxa també amb el territori per fer un servei, no només a la gent, sinó també a l'espai, al lloc, als animals, als arbres. El Parc Rural del Montserrat és una gran oportunitat per a aquest territori, per la seva gestió del medi ambient, de la preservació de la muntanya de Montserrat i per dotar d'oportunitats als ciutadans que viuen aquí perquè puguin tenir un futur econòmic viable.